broma? Fa 2 hores que som aquí. No, 2 hores! 2 hores! Ja n'hi ha prou, s'ha acabat! Tothom fot el camp! Som massa violents! No! Collons, Lala, no entendràs el que et dic o què? Mira, llegeix-me els llavis! No és habitual que una noia europea tingui uns llavis com els teus. Són carnosos i rosats. Estan molt bé. Podries provar de posar-t'hi brillant de llavis, només perquè llueixin una mica. Res més. Res més. No. No. No em facis cas. No em facis cas. Deixa'ls com estan. Deixa'ls com estan. Estan molt bé. Estan molt bé. Cabrons malparits, cabrons! Mira'm, tu, mira'm. Els veus? Els veus bé? T'estan molestant? Vols que els amagui? Vols que amagui tot això? Què? Que potser parlo massa fort? Et faig mal a les orelles? Vols que tothom se'n torni a casa seva, oi que és això? Mira'm bé. Som 1.000. Som 100.000 i no ens n'anem enlloc. No anem enlloc! Vols repartir hòsties? Doncs va, fes-ho. Au, va, pega'ns! Pega'ns, acaba amb nosaltres! Carrega-t'ho tot! Només et quedarà el cul dels teus amics per destrobar-te. Malparit, cabró! Vinga, pega'ns, pega'ns! Fes-me callar d'una vegada! Tens uns ulls increïbles. Tens uns ulls increïbles. Ja t'ho havien dit abans, oi? Ja t'ho havien dit abans, oi? És increïble tot el que hi passa dins. És increïble tot el que hi passa dins. Quan et mires... Quan et mires... Sóc incapaç de pensar. Sóc incapaç de pensar. Com que m'he collonit? Com que m'he collonit? Tot Déu fot el camp! Han cridat un munt de reforços. Ja veig venir l'exèrcit. Com m'agradaria trencar-los la cara a cops de Kalashnikov. Em sents? No serveix de res quedar-se. Ens estan matxacant, no? Fan cap distinció. Ens deixaran fetes pols. Quan siguis a l'hospital, com t'ho faràs per seguir la lluita, eh? Vine, Lala. Vine, vine amb mi. Et preocupes massa. Et preocupes res massa. No canviarà per molt que dic que et fiquis. L'únic que aconseguiràs és que se t'arrugui aquest front tan bonic que tens. És que se t'arrugui aquest front tan bonic que tens. Jo no marxo enlloc. Ja em pots cridar, ja em pots amenaçar que no marxaré enlloc. Aixafa'm, aixafa'm contra aquesta barrera. La meva cara s'esmicolarà per tot arreu. La veus? És voluptuosa, rosada, brilla contra el teu escut. Què em faràs, doncs? Pagar-me o llepar-me? Digues, què em faràs si m'agafes? Seguiràs les ordres o potser et ve més de gust una altra cosa, no? Ningú no ho veurà entre la multitud. Això passa. Segur que ja ho has fet alguna vegada. Hi ha un parell que sempre se n'aprofiten. Us ho prometen quan us allisteu, oi? És com un ham. Un ham bonic i rosat. Un cop de polla i un cop de porra. Feina feta! Jo crec que una dona és algú que té classe. Ha de ser bonica, anar ben vestida, ben pentinada, ben maquillada. Una dona és algú que quan entra en una sala, tothom la mira. Algú que es cuida, que té confiança en ella mateixa i que sap què vol. Aquest no era el tracte! Aquest no era el tracte! Hem d'estar juntes! Vam quedar així! No pots allunyar-te! Què? Sóc jo qui va tenir la idea d'ocupar l'Ajuntament, te'n recordes? I vaig ser jo qui va fer pressió perquè anéssim a les escoles. Vaig concertar les reunions, vaig anar a veure les associacions, vaig ser jo! És gràcies a mi! És fàcil atonyinar, actuar! En canvi, és tota una altra cosa! És arriscar-se, és posar-ho tot en perill. Si et dic que és perillós, és perillós! Em sents, Lala? Lala! Parlem dels teus malucs, el punt i el contorn. Els teus malucs estan prou bé. L'ideal seria que et poguessis partir en dos. El cul tampoc no el tens gens malament. Però el contorn, la silueta entre la part baixa de les natges i la part alta de la cuixa, mira, just aquí, sí que podria estar més ben perfilat. A part d'això, ets perfecte. Cabró, malparit, cabró! Tu no tens dignitat, no tens honor. Per qui prediques tantes bestieses, eh? En nom de qui lluites? Pel futur d'aquí? Quina visió tens del progrés? En quin món somies? Et sembla bé el que estàs veient? Els ciutadans contra els soldats. Els soldats d'aquí, idiota! Tu ets soldat de què? Eh? D'on ve la teva llibertat? La llibertat de prendre, la llibertat d'emprendre, la llibertat de posseir, la llibertat de tenir diners per invertir? Com invertiràs el teu futur? Estomaca'm, vinga, trenca'm la cara! Fes que mai més tingui ganes de mirar-me, que si ens creuem en un bar, la meva cara et faci mal als ulls. Faràs broma amb els teus col·legues, diràs, els d'aquesta mena se'ls hauria d'esterilitzar. Et riuràs de mi, et fotràs de mi i tot el bar riurà. No vull una mort lenta, vull l'eutanàsia. Mata allò que veus dins meu. Destrueix-ho com un nen que trenca les seves joguines per pura ràbia i després les llença. Acaba amb mi. Alça el braç i no t'ho pensis. Au, va. Pega'm! No podia creure el que estava veient.
Normalment, només les dones africanes els tenen així. Potser genètic. Deu ser herència d'antigues generacions. L'avi els tenia així, els llavis, carnosos com les africanes. Li podia venir de molt antic. A les europees es pot passar la menopausa, però no és massa freqüent. Mare meva, quan ho vaig veure, diuen que a còpia de depilar-los es tornen rossos. S'intueixen, però ja no es veuen. Que ja és molt. T'imagines? La dona barbuda. Quin horror. M'és ben igual, saps que m'és igual? Que m'és igual tot això! No necessito ningú! No és per això que... Això no vol pas dir que m'hagi d'endinsar la gola del llop, perquè són allà i no se'ls ha perdut res. Et diuen que són homes i que no fan mal a les dones, però això són bestieses. Són bestieses! Si t'enganxen, et faran una cara nova. Vull dir que mai més podràs pretendre ser una dona. Sense dones, s'ha acabat el problema. Callaràs per fi. No voldràs que ningú et vegi. Voldràs amagar-te, et tancaràs a casa per sempre. Llavors, m'entens, Lala? Si t'enganxen, s'ha acabat! T'obriran el cap, et faran pols! Et deixaran fora de combat. Són molt violents, Lala, no són homes. Són bojos! Ella té tot el que cal. Ella té tot el allà que cal. Allà on cal. Tal com es diu normalment. Tal com es diu normalment. És guapa. És guapa. I a més? És llesta. És llesta. Som 100.000, som milions, i ens haureu de fer callar una a una, d'una a una. Arribada una certa edat, cal evitar maquillar els ulls en excés, perquè endureix les faccions i no és massa harmoniós. És boja! El seu pit és llis i ferm. El seu pit és llis i ferm, magnífic. Res a destacar. Res a destacar. Som milers, som 100.000, i no només tenim un combat, en tenim 100. En tenim 1.000 i arribarem fins al final. El metge m'ha dit que cada any es faci una foto per observar-ne l'evolució. Però jo el que veig és que van caient. És boja! És boja! Arribada a una certa edat, ja no s'han de mostrar els braços. Ja no s'han de mostrar els braços. Això no s'acabarà mai. Lala, això és el caos! Ets molt bonic, amor meu. Ets molt bonic, amor meu. Estàs molt bé. Estàs molt bé. Això no s'acabarà mai. Mai tindreu el nostre silenci. Cada boca tancada, una altra s'obrirà i es convertirà en el teu malson.